La tècnica de micropigmentació seria com el pas final de la reconstrucció mamària. És a dir, quan ja s'ha reconstruït tot el pit, ja hem fet la tècnica adient en cada cas, quedaria la forma de la mama però sense l'areola i el mugró. I això és el que es aconsegueix amb la micropigmentació. És una tècnica que es fa a quiròfan per fer-ho de la manera més estèril, però és ambulatòria totalment. La pacient ve, se li fa el tractament, ho fa una infermera de quiròfan i aleshores un cop fet, la pacient marxa cap a casa, es fa ambulatòriament. Després de la micropigmentació, aquell mateix dia, estava tot l'equip a dalt a quiròfan. Va estar molt emocionant el fet de veure-te i tornar a ser, per dir-ho d'alguna manera, la Sílvia que eres abans, perquè clar, quan passes per una mastectomia, ja se sap, no? I a més em van treure els mugrons i és com si no et sentissis. Saps que s'ha tret aquesta malaltia, però realment és com si no veiessis aquella dona que hi havia abans. Cal dir que molt contenta, satisfeta, molt emocionada, molt agraïda, perquè realment quan vaig veure el resultat de la micropigmentació, preciós i molt agraïda i torno a ser jo, i això no té preu.